Cornetes i tambors. Sintonia buenrotllista com les de Bombay. Sí, bueno, però sense platja, sense platja. Obrim la porta a la història. Obrim la porta a la història igual és un nom massa pretensiós per la secció. No, és que la secció és obrir les portes a la història. Sí? Però encara no té nom. Però encara no té nom. Bueno, ja, però... Podríem dir la secció a la que Javi no li vol posar nom. Crec que seria el més apropiat. Eixa seria el més. Vaig a dir-ho, però no m'acaba el nom, eh? No? M'he de buscar un altre, però bé, això la setmana que ve. Sé quina sintonia més ben triada. Guapíssima. Sí. Perquè els romans estan en la nostra vida sempre. Sí, cert. Sempre. Sí. Què és el que més els agradava fer als romans quan no estaven fregint calamars? La guerra. La guerra. La guerra diu la Gemma. No, home, però per passar el rato bé, no per passar el rato morint-se. Pues anaven al circo, estava jo, me ve la imatge de Benur aquella en les quadrigues. En les quadrigues, això és... Efectivament, diuen ells panem et circenses. Exacte. Pan i circo. Ai, Pan i circo. I quin espectacle vam veure el passat dissabte per la nit en la televisió, que era com el circ romà, però sense sang? Eurovisió? Eixe. Era sense sang perquè no tenien gabinet a mà, perquè els haveren tingut, ja te digo jo. Però sí que n'hi havia perquè víctimes, aquest festival ha tingut tota la vida del senyor. Melody és l'última de les víctimes del festival d'Eurovisió, sinó que li pregunten a Remedios Amaya. Ai, calla, cert. Remedios Amaya, que des d'aquest dia li diuen 0 points. 0 points a ella i a Turquia. Aquest any, per lo menos, el 0 point no ens el vam dur a soles. La pena va ser compartida. Era mig 0 point. Això podrà ser mig 0 point? Pot ser la meitat de 0? No sé, en els exàmens igual... Sí, un matemàtic segur que diria que sí, però bé. Betty Missió, guato que som molt... No. Betty Missió, Paseando sola en la ciudad. Quin disgust. Vaig a dir-te Dime. que la setmana passada li vas dir a Gemma que aquesta cançó deixava una miqueta que desitjar i me pega un puro de por. És que eres molt jove. Li la vaig cantar sencera. Eres jove i atrevit. Jo feia la imitació, en l'escola meva feia la imitació de Betty. Claro. I jo damunt d'este festival el vaig veure en Suïssa. En Suïssa, jo era molt menut, estàvem en Suïssa. Anava a dir perquè érem molt banyes. No, perquè els pares treballaven. I quan van veure que Israel li donava 12 punts No, que Espanya li donava 12 punts a Israel, mal diu. I després en l'escola... És que anaven guanyant, en Betty Missió anava a guanyar, però faltava per votar Espanya. I Espanya va votar 12 punts a Israel i va guanyar Israel. A la Evilla Boebe. Molt bé. Lo d'Israel, per lo vist, no canvia, però bueno. Això anava a dir. Enguany s'ha parlat molt del posicionament polític de Televisió Espanyola, que s'ha influït en la classificació, que si això, que si lo altre... i que hi ha altres gent dient que aquí no hi hauria d'haver connotacions polítiques. Jo som més de l'opinió que el que no hi hauria d'haver són cançons. Vull dir, directament, jo des de Betty Missió no ho he superat des de lo de Betty Missió. Que s'acabe ja. Però és que... Mira. Arriba todos. Que hable de amor. Que hable de amor. Sería sencillo podernos reunir. És superior a Gemma, és superior a ella, és superior. No pot. Des dels seus orígens, este festival en el nostre país, pel que siga, ha tingut connotacions polítiques i era una qüestió nacional. Franco li va vindre de categoria internacional. Per cert, hi ha una sèrie de Netflix que no he vist, que pareix ser que està paregut. Sí, de la vida de Maciel parla. I a ell li va vindre molt bé que guanyara Maciel el festival. Era una qüestió d'estat, i que el guanyara Salomé també va ser una qüestió d'estat, perquè a més jugaven en casa. Va ser el festival més raro del món, perquè va guanyar 7 o 8, jo no sé quants. Va ser l'exaequo de mitja dotzena, 2 de 2. I això que ni Maciel, sobretot Maciel, però ni Salomé eren de Franco ni nada que se pareciese. Maciel, de fet, després va ser una militant comunista destacada i Salomé es va fer famosa en el 63 cantant una cançó en català que va guanyar el 5 Festival de la Cançó del Mediterrani. Se'n va anar? Sí. No havia nascut encara jo, feu el favor. No me mires així, però el meu bagatge històric. Tant Salomé com Maciel van ser el culmen, el cim d'un moviment que venia creixent i gestant-se des de principis dels 60, que és el moviment cultural, modoc, dir-li com vulguis, dels ieies. Dels ieies.
un moviment on les dones van tindre, per cert, un protagonisme especial. Va ser la primera vegada que eren protagonistes, que eren subjectes i no eren objectes. Val? Però qui eren les iaies? I qui eren les lleies? Això. Eren, Qui eren les lleies? com les del reggaeton ara, però cantant bé i sense itunes. Autotune. Autotune d'això. Mira, Bad Bunny. Vocalitzava. Però vocalitzava, perquè clar, Vocalitzava. que sea tu chica yeye Santel millor que... Bueno. No sé cuánto, bro, Això pues te està compro. quedant un poquet de l'antigo, però no passa res. Jo vos respecte. Bueno, però allò dels iaiers no va anar més enllà, el moviment en general no va anar més enllà d'un estil musical i certa moda en el vestir. Sí. Per exemple, no és que tinga que veure, però la minifalda era la prenda de les iaiers. Minifalda que, per cert, al règim franquista molt no li agradava. Tampoco hacía gracia. Los anaqueles y las perchas están llenos de ropa destinada a realzar los encantos de la mujer. Las líneas pop art con brillo y coloridos diversos imperan en el reinado que suponemos efímero de la minifalda. Es muy discutida la posibilidad de que estos modelitos favorezcan los encantos femeninos, pero la mujer se pirra por estrenar y lucir algo nuevo. Y todo esto es novísimo. Madre, Esto los es novísimo. anaqueles. Los Empezando anaqueles. por los anaqueles y siguiendo por todo el otro. És de veure que un visionari, eh? Sí, lo dia- d'ensenyar la cuixa es veu que als És que- homes no els agradava en aquell Està moment. I molt ara, mal. ara ho tenim l'assumit. Lo de minifalda i lo del taparrà, però en aquell moment va ser una No, va revolució. ser una Va revolució. ser una I la que es revolució. posava minifalda en el poble, en els pobles menuts, allò era... Una escandalera. El moviment iayer no és d'ací exclusivament, és un moviment que apareix a França, Itàlia, a Gran Bretanya i a Espanya. Sí. I en cada país tindrà les seues característiques. I es diu iayer per l'èxit dels Beatles, que en aquell moment John Lennon va dir que eren, i era ben cert, que eren més famosos que Jesucrist. I la paraula iayer fa referència a una cua, un motiu que ells gastaven en moltes cançons, com per exemple el She Loves You. D'ahí ve el iayer. D'eixe iayer. Les xiques Aguarda, iaies, això no ho sí. sabia jo, Vicent. És que la història és increïble. Claro, la història és... És que els Beatles han marcat Perdona, generacions. els Beatles són Dios. Els Beatles són Dios. Jo ho dia John Lennon. Són Dios. Ells diuen que era Eric Clapton. No, els Beatles són Dios. Cuidao. Ja El està. problema és que al nostre país les característiques del moviment pues, són molt especials, perquè el nostre país Era molt especial. tenia unes característiques d'aquest moment. Pues, n'hi havia un senyor Baixet que es dedicava a eliminar qualsevol cosa que pensava diferent a ell. Cosetes d'estes que passen, no? Sí. Vicent, No és- detalls, home. No és que els iaiers pensaren diferent. De fet, no tenim ninguna constància de que cap iaier, en l'època iaier, es posicionara políticament. Després sí. Han acabat. Després molts iaiers se van posicionar políticament, com Concha Velasco, va ser una gran defensora dels drets laborals dels actors, Ana Belén, que vaig a dir-vos, Maciel, Ho has dit. Marisol, Rocío Sí. Dúrcal, Miguel Ríos, que no és exactament iaier, però estaria ahí, Serrat, no era iaier, però era pelut, que pel règim Com el era re- el mateix. No, els Beatles, ho veureu, pel règim, els iaiers eren peluts. Sí. Eren peluts. Ma mare ja ho dia, que m'abuelo Antonio dia, ixos melenuts. Ellos melenuts. I tu els veus i no. No, Però, claro. clar, Mireu el que deia Els el nodo de la visita dels Beatles a Espanya. La recepción que se les hace en Madrid no es apoteósica, pero en el aeropuerto se ha concentrado una juventud curiosa y alegre. Hay muchos fotógrafos y operadores en la rueda de prensa que se celebra en el hotel donde se hospedan. Periodistas. Los objetivos apuntan principalmente sobre los tocados capilares. Ahí estamos. sobre los tocados capilares. Aguarda. La benvinguda no ha sido apoteòsica. Clar. Para nada. No, perquè tampoc es deixaven anar, saps què te vull dir? Pues, clar. Però, bueno, perquè no veieu que no és una anècdota, ara vos faré una detall del nodo Sí. d'un concert dels Beatles en Hamburg. Ante este tipo de música y de intérpretes, el histerismo colectivo está por encima de fronteras y naciones. Los músicos de esta hora demuestran con sus interpretaciones en una sala de Hamburgo que no ha remitido en la juventud el entusiasmo por estos espectáculos que amenazan con sacar de quicio al mundo. La música Amenazan llegué amenaza con de quicio al Sí, mundo. este home. señor. Haber Sí, visto a Bad Bunny. Sí, Ojo este al me parche. verá- Ojo al parche. Si esto me hubiera visto Bunny. Sí, que Bueno, Bad Bunny podria passar la censura perquè no li s'entén res. saps? Nueva també és veritat. I per què tenien tanta mania el règim franquista, el nodo,
als iaiers si al remat van ser inofensius? Ni idea. Per Per què? què? Perquè tot el que envoltava el règim estava impregnat d'una política exclusivament espanyola, que és el nacionalcatolicisme. Sí. I allò dels iaiers ni sonava molt nacional ni sonava molt catòlic. Ah. Per explicar-ho millor caldria analitzar d'on venien els iaiers, de la música que es feia a Espanya als anys 40 i 50 abans dels iaiers. Ah. Era una música, vaig a dir-ho suau, amargar com el país. Era una música de dolor, de fam, de drama. El punt de mira... El punt de mira una broma. Tu no saps el que és el punt de mira, però el punt de mira... Un programa de successos de sang i fetge, que diuen. Dolor i patiment. Val. Però sí reflectia una societat que tenia moltes carències, dolor i patiment. Per exemple, un dels motius que tractaven les cançons d'esta època era el treball, l'esforç per eixir de la misèria, perquè la misèria era on estava tot el món. Aleshores, eixir de la misèria era un objectiu. Hem escoltat a Antonio Molina en Soy Minero. Fixeu-se en això. Yo no maldigo mi suerte porque minero nací, aunque me ronde la muerte, no tengo miedo a morir. No me da envidia el dinero porque de orgullo me llena ser el mejor barrenero de toda Sierra Morena, de toda Sierra Morena. O sea, se'n baixa a la mina És que escoltar i no li importa el dinero. No, a mi, perquè Ni això era morir-se. vocació. Era vocació de minero. Clar, això de ser mejor barrenero, en això ja està pagat tot. De toda Sierra Morena. De tota Sierra Morena. Ostres, escoltar la lletra és Claro, impressionant, analitzar-la, no hem seguit la següent estrofa, que parla del Departament de Riscos Laborals. Diu, claro, yo estoy tranquilo de bajar la mina porque mi madre está rezando en el altar. Ah, Ahí, previsió el de riscos Departament de laborals. Riscos Laborals estava ahí. I el sindicat també, Ostres, clar, sí. ella estava, el sindicat, n'hi havia un sindicat, que era el Segur? sindicat, n'hi havia un vertical. sindicat, el sindicat vertical, que molt de defensar els drets dels treballadors, no, por lo que sea, no anava per ahí la cosa. anava per ahí. Atent-me sí que reflectia una societat, però no sols Isa, no? Bueno, este exemple és molt bo, però me exemple- diràs més Clar, que estic que me mossegue Concha els ungles. Piquer és un altre nivell. Concha Per a Piquer, tot. La per a tot. Cobla és un referent en per a aquesta tot. època. I ella com a dona també, vull dir, Sí, senyor. com a artista i com a dona ja és un altre nivell, però les seves lletres també. Tu escoltes una cançó de Concha Piquer i diu, mira, estic morint-me de fam, no tinc en caure mort, el meu fill i el meu home s'han anat a Suïssa a treballar, però no està mal la cosa, perquè comparat amb el que es passa, els protagonistes de les cançons de Concha Piquer, tu recordes la lletra de la Mare de Hueta? A veure, Oh, Santa Mare de Hueta, no me faces desgraciar. Ai, torna amb la meua. La història de la Mare de Hueta, per qui no la conega, és la d'un artista, un escultor, que viu en la huerta alegre que el Tur i acaricia, i s'enamora d'una xica que... Bé, ara diríem què? que li va lo del poliamor. Ja. Tant l'escultor Una relació oberta. Una xica que no Exacte. tenia una reputació Una relació oberta. en aquella època. Sí, Tal. i per no dir una altra paraula. Oberta. Val? Que és com la pinten en la cançó. La qüestió és que l'escultor, que se queda penjadíssim d'esta, no? Li fa una escultura preciosa que la gasta de model per a fer-li la cara a la Mare dels Desemparats. El drama és que, claro, esta se'n va en un altre. Perquè, bueno, la xica tenia... Perquè la xica tenia eixa querència. Exacte. Tenia un jornal. Ell anava a lo seu. I este para la processó de la Mare de Déu, s'empuja a l'anda i comença a destrossar l'escultura plorant i tal. I després s'arrepentix, però, vamos, d'entrar això. Aleshores, estem ahí, en el drama, però hi ha un nivell superior. Més drama. Més drama. Al preso número 9 ya lo van a confesar. Está rezando en su celda con el cura del penal. Porque antes de amanecer la vida le han de quitar, porque mató a su mujer y a un amigo desleal.
ojo, cuidado, Cafre, Tota alegria. Cafre, pues, ja, no vaig a fer cap comentari. En esta cançó mor fins a la punta hora. A banda de justificar l'assassinat d'una dona que en aquella època, del poliamor, no ho duien bé, lo de les relacions obertes no se llevava, i ara gust tampoc. No, anava a dir. Vale, ara gust tampoc. Bé, i això és el que hi havia, i d'aquest estil eren totes les cançons dels anys de la gent major, per a mi, els anys que se coneixien com els anys de la fam. Però els iaiers no van patir fam. No, els iaiers són els fills de després de la guerra. La gent ja van néixer en una etapa millor. En el 45. Sí que van passar els anys de la fam, però no es van enterar perquè eren molt xicotets, i arriben els anys 60, i són joves, i ahí ve l'alegria. Ahí ve l'alegria. També és l'època del desarrollismo. El desarrollismo, per resumir-ho ràpidament, va ser una època en què tot semblava anar de categoria internacional, però tot en el fons era una merda igual que la que havia sigut abans. És un resum que està prou bé. Sí, ja està. Perquè t'enteres. Ja està. Jo crec que la gent encara se n'havia de buscar la vida, anar-se'n a treballar a Suïssa, a Alemanya. Clar, el desarrollismo és l'excusa que fiquen molts dels nostàlgics, anem a dir-ho així, per reivindicar la figura de Franco. A veure, si haguera anat tan bé, els meus pares, per exemple, no se n'hagueren anat a Suïssa a treballar. Que de vacances a veure vaques no anaven. I n'hi havia mig país fora del país. Era una època en què el país va créixer del zero a on fora, però no era així, no se nuguen encara els gossos amb botifarres. La qüestió és que les cançons ja no tenen res a veure amb aquestes que hem escoltat. Ahí n'hi ha alegria, n'hi ha ganes de viure, n'hi ha un amor sa, que és com el sol de la mañana que entra por tu ventana y que ens deixa el corazón contento. Tú eres como el sol de la mañana que entra por mi ventana, que entra por mi ventana. Tú eres de mi vida la alegría, eres sueño en la noche, eres luz de mis días. Tengo el corazón contento, lleno de alegría. A mi, esta, en especial, esta cançó, me pareix la cançó d'amor junt a la Vie en Rose de les més guapetes, perquè així ningú enganya ningú se'n va en una altra, ningú es queda sense l'amor. És que estic desvanit de viure perquè te vull, i m'agrada molt. Per exemple, un altre exemple de l'època. Mentre Molina volia ser el mejor barrenero de tota Sierra Morena, què dia Luis Aguilé? És una lata el trabajar. Que tots estaríem d'acord en això. La veritat que sí. Este lema, sí, te ganxo pel que siga. I l'única protesta que trobarem en totes aquestes cançons lleier tan alegres tal, i un poc maquillada, és la que té a veure, perquè això el règim no ho va perdre, el de catolicisme no ho va perdre, és la que té a veure amb aquest puritanisme institucional que feia que, per exemple, els xiquets i les xiquetes anàrem a escola en aules diferents i separades. Val? Aleshores, tenim una cançó que és Los chicos con las chicas, que ja diu coses un peliu més atrevides, però sense passar-se. Los viejos pararán, imitarán a mí, se modernizarán, les gustará reír, la edad de piedra ya pasó. Això de los viejos se modernizarán i la edad de piedra ja passó, pues va ser tot un avanç. Tot un avanç, una època en la tenint en compte d'on veníem. Clar, sí. I la cançó protesta encara no havia arribat, encara faltaven uns quants anys perquè començaven a haver cançons que ja directament o indirectament atacaren el règim. Eren més implicats, més compromeses, això. Exacte. I què té a veure tot això amb allò que diu de l'Eurovisió en el nostre país? Jo tampoc. Sempre ha sigut una qüestió política, i jo t'ho explicaré. Jo molt seriós. La música i ella, per un costat, li va permetre al règim tindre un enemic, en aquest cas més o menys intern, al qual podia criticar, a més, burlant-se en pla graciós, com hem sentit en el nodo, i era el pim-pam-pum, esto de los melenudos, la minifalda que no fa gràcia, etcètera, etcètera. Té un enemic. I quan tens un enemic, les coses que tu has d'amagar no se veuen. O sigui, fiques el focus d'atenció ahí. En això. Efectivament. La segona és que li donava una imatge de modernitat que mai ni tenia ni volia tindre, però gràcies als iaiers la va aconseguir. Clar, el règim va aconseguir domesticar el moviment i el va fer seu, de tal manera que molts artistes iaiers van a cantar-li els mateixos valors que defensa el franquisme. Així n'hi ha un exemple
que me dona un poc de vergonya aliena posar, però anem a escoltar-lo, que és una classe magistral d'història sobre el conflicte de Gibraltar d'un senyor que diuen José Luis, José Luis y su guitarra. 1704, el mes de julio, una gran flota viene, suena el cañón y al archiduque Carlos le rinde nuestra gente, pero no a los ingleses el peñón. Este faria la secció ja soles, i després diu que Gibraltar és espanyol. Una cosa, perquè ve que s'acaba el temps i si no, i ho tinc que dir precís. Tota la secció d'avui està basada en un treball d'investigació que van fer dos alumnes meues de l'any passat de primer de batxillerat, el vaig tutoritzar jo, que es diu Les xiques Yeye, el ritme que Franco va haver de ballar. I en la qual concloïem precisament això, que la participació en els festivals d'Eurovisió es va convertir en qüestió d'estat i que el triomf de Maciel i de Salomé, tant juntament amb l'aparició del moviment Yeye, van ajudar a perpetuar el règim fins al final dels dies del dictador. No vol dir això que s'hagués acabat abans, però potser havia tingut un poc més d'oposició si no haver sabut perquè eixa modernitat que li va donar els Yeyes va ajudar a tindre una imatge tant interior com exterior de prosperitat i de modernitat. Jo dono un aplaudiment a Raquel Roca i a Eva Saez. Raquel Roca i Eva Saez. El nom de les alumnes que tu vas tutoritzar i que van guanyar aquest premi d'investigació jove en la modalitat de batxillerat. Sí, senyor, que van recollir en el castell de la Quas i que ara estan en capella esperant la Bau, que heu parlat abans d'això. Ai, pobres criatures. Què li passa? Pues Raquel Roca, 3 matrícula d'honor. Sí, senyor, Raquel. Molt bé. Enhorabona. Ens anem a escoltar les notícies en l'actualitat. Gràcies, Vicent Llinares. Queda't amb mi.